Estrangers i majors, no? Crida l'atenció que aquesta siga la característica que uneix els ofegaments d'enguany, de moment. De moment, perquè el perfil, com veurem al final d'aquestes dades, es tracta d'un home, però de nacionalitat espanyola. Anem a posar primer les dades, i és que, segons la Real Federació Espanyola de Salvament i Socorrisme, en els últims mesos, fins al 30 d'abril, es van registrar en tota Espanya 104 morts per ofegament. 7 en la Comunitat Valenciana. Mireu, en només 4 dies ja s'han donat 5. Per tant, estem augmentant, per dir-ho d'alguna manera, la mitjana dels 4 mesos anteriors. Què està passant? Després ho analitzarem amb un expert, però volem posar damunt la taula com ha estat l'evolució. Comparem l'any 2022 amb el 2023. Mireu, l'any 2022 es van registrar en Espanya vora 400 ofegaments morts per ofegaments al nostre territori. 394, 67 en la Comunitat Valenciana. La Comunitat Valenciana era en 2022, per quart any consecutiu, el líder en aquest, malauradament, rànquing. Què va passar en l'any 2023? Doncs mireu, va augmentar la xifra nacional un 8%. Vam sobrepassar aquesta xifra dels 400 ofegats, 422 a tota Espanya. Però es va disminuir en 21 en la Comunitat Valenciana, 47 en els últims 12 mesos de 2023, un 31% menys. I mireu, Andalusia és qui va liderar aquest rànquing amb 68 ofegaments. 67 va ser la xifra de l'any 2022 així en la Comunitat Valenciana. I com dius, quin és el perfil de la persona que s'ofega a les nostres costes? Doncs es tracta en un 80% d'hòmens, de majors de 45 anys, un 77%, es fan estos ofegaments, aquestes víctimes són en platges i això sí, la majoria, 76%, no tenien vigilància. Totes les dades i hem pogut veure que ha sigut un matí i una vesprada de molts nervis perquè xicons i xicones se la juguen, Ampa. Efectivament, tu ho has dit, ha sigut la primera de les 3 jornades d'aquests exàmens de les proves d'accés a la universitat, unes proves d'accés que enguany en este 2024 són històriques. Per què? Per 2 raons, anem a veure-ho. Una d'elles és pel rècord d'estudiants i en què enguany es presentaran a aquestes proves 24.244 alumnes. Es tracta d'un 5% més que l'any anterior, però també són històriques perquè es tracta de l'últim any en què realitzaran una prova de tipus memorístic. És a dir, la PAU de l'any que ve, de 2025, serà una prova de tipus competencial. És a dir, es posarà a prova, valga la redundància, que hagin assimilat els conceptes i no tant que se ho hagin après de memòria. Però això serà l'any que ve. Què passa enguany? Doncs que esperem treure la màxima nota. Hem de dir que la nota mitjana per tal d'accedir a la universitat està actualment en un 7,43, que seria més o menys una mitja, un 5, un poquet més alt, perquè la nota màxima és de 14. En aquestes proves es juguen el 40% d'aquesta nota. I quines són les carreres més demandades o les que presenten una nota de tall més alta? Doncs anem a veure-ho. En 5a posició està Enginyeria Aeronàutica, un 13 en 34, ja demanen, 14 el màxim. Enginyeria Aeroespacial, Medicina es troba en aquesta 3a posició i hem de dir que es tracta de la carrera amb més demanda. Són més de 5.500 les sol·licituds a tota la Comunitat Valenciana. I després tenim 2 dobles graus. Mireu, el de Física i Matemàtiques, 13 en 54, i liderant aquest rànquing, la carrera que en aquests moments necessita una nota de tall per tal d'accedir-hi més alta, 13 en 63, Enginyeria Informàtica i Matemàtiques de la Universitat Politècnica de València, que de fet va ser l'any passat quan es va posar a l'abast dels estudiants. Només té 15 places i d'ahir aquesta raó de que siga tan elevada la nota. I ja veieu que les enginyeries i el camp de les ciències són les que més presència i més futur tenen. I així ho avala les dades del Fòrum Econòmic Internacional. Mireu, aquestes són les 5 professions del futur. Enginyer o especialista, en aquest cas en comerç electrònic, en 5a posició. Màrqueting digital, en 4a. Analista de dades, en 3a. Expert en ciberseguretat, com és el nostre expert també Galindo, i per últim, la intel·ligència artificial. I és que, de fet, enguany, la Universitat Miguel Hernández d'Elx ofertarà per primera vegada a aquests alumnes que estan ara fent les proves d'accés a la universitat un grau especialitzat en ciències de dades i intel·ligència artificial. Veurem si l'any que ve esta és una de les carreres que presenta aquesta nota de tall més elevada. La nostra companya Ampa Caballero ha fet un informe sobre les xifres de l'alcoholisme en territori valencià. Ampa, conta'ns.
Efectivament, Ximo, i és que la comunitat valenciana, malauradament, està al capdavant de les xifres de consum d'esta substància. Anem a parar atenció a les dades de l'enquesta Edades del Ministeri de Sanitat, que parla en primer lloc de l'edat d'inici del consum d'esta substància, de l'alcohol. Doncs mirem, estem, en aquest cas, per davant de la mitjana. Mireu, al territori nacional s'inicien en el consum d'alcohol els joves als 16 anys i mig, però a la comunitat valenciana no arriben als 16 anys. Si mirem també una altra dada, en aquest cas la prevalència, estem parlant de que situem per damunt de la mitjana nacional. Per exemple, en el cas del consum en tota la vida, el 93% al territori nacional i el 96% a la comunitat valenciana, i en l'últim any, mireu, quasi 10 punts per damunt pel que fa a la comunitat valenciana. Però si parem atenció a quines són les dades de persones que necessiten atenció sanitària per a evitar l'alcoholisme, hem de parar atenció a les dades de la Conselleria de Sanitat. Té actualment 33 unitats d'addiccions i també 6 unitats específiques d'alcohologia. Doncs bé, van tractar en l'any 2022, l'últim del que es tenen dades, 9 persones al dia, 3.400 en tot l'any 2022, com dient, i un 40%, és a dir, 4 de cada 10 urgències per consum de drogues que arriben, que són ateses en la comunitat valenciana, estan relacionades amb l'alcohol. El perfil, per tant, de persona que necessita atenció sanitària per temes relacionats amb l'alcoholisme es tracta d'un home, en el 74% dels casos, amb una edat mitjana de 47 anys, amb treball i estudis bàsics en el 40% dels casos. No són les úniques dades alarmants. Ampa Caballero ens conta més. Avant, Ampa. Sí, perquè si mirem el total de conductors morts en accident de trànsit, més de la meitat, més del 50%, presentava positiu en drogues, alcohol o psicofàrmacs. D'eixa quantitat, el 13% han donat positiu en cocaïna. Són les xifres d'eixe estudi i que plasmem ara mateix. Mireu, 52% positiu en drogues, alcohol i psicofàrmacs i el 13% en cocaïna. I és que també si parem atenció a l'evolució, anem 10 anys enrere, mireu com ha canviat la situació. En 2013 era el 8% el que donava positiu de les persones que havien mort en accidents de trànsit. Mireu, en 2012-2015 va disminuir un 7,7%, però mireu, ja es trobem en xifres per damunt del 13% en l'any 2021. És un increment del 54%. I si parlem del perfil d'aquest conductor que mor en accident de trànsit i que dona positiu, hem de parlar en masculí, perquè sí, efectivament, la majoria, el 97% dels casos, es tracta d'homes. I l'edat, mireu, no és tan jove com es podria imaginar. Estem parlant d'un perfil de 35-54 anys que conduïa un turisme, es va produir un xoc frontal i quan va ser de nit i en estiu o en període vacacional. I una última dada per a la reflexió i per a l'anàlisi. Segons l'estudi de Línia Directa, de la Fundació Línia Directa, més de 2 milions de conductors espanyols reconeixen, admeten haver conduït baix els efectes de la cocaïna. Companya Ampa Caballero. Ella ha fet un estudi, com fa sempre, de la situació, Ampa, i em portes, em sembla, un informe molt detallat. Jo t'he portat l'informe i la compra, bé? Mira, anem a aprofitar, com no tenim temps. L'informe fa por, la compra també, perquè no vull ni pensar la butxaca, la despesa. Vinga, va. El que volem fer és analitzar quan costava en 2019 i quan costa ara productes bàsics. Hem omplit la cistella de la compra. Comencem, vale, Mabel? Llet. Qui no té llet a casa? No, qui no utilitza llet? Jo n'utilitzem moltíssim. En 3 fills no t'ho vull ni explicar. Sí, és igual, més o menys. La llet. Quan creus que haurà augmentat? Mira, ja tenim així la xulla. 25 cèntims cada litre de llet. Mireu, un 44% més car de 2019 a ara. El iogurt, més o menys semblant. L'increment ha estat, en aquest cas, del 49%. O sigui, més encara que la llet? Més encara que la llet. Mare meua. I te faig un spoiler. No hi ha cap producte en la cistella que hagi pujat menys del 40%. Menys del 40%? Tots han pujat més del 40%. Ara què vas a dir-me? El més barat, el més car, el que està entre mitges? No, anem pujant. Més encara? Anem pujant. Estic aborronant. Cigrons o com? Cigrons. Mira, en aquest cas, més o menys també 25 cèntims ha sigut la pujada i estem parlant del 52%. A veure, parem les màquines. Parem les màquines perquè que uns cigrons, que seria com una cosa molt bàsica. Que tots tenim. I que tots utilitzem i que sempre s'ha dit que els llegums, a part de molt saludables, són econòmics. Bueno, ho eren econòmics, no? Que pugen tant, és un desficaci, això, no? Mira, quasi €1 és el que costa ara mateix. I si anem continuant, la cosa va complicant-se. Si tirem mà dels cereals, mireu l'increment. Vora 60 cèntims
les galetes, o sigui, ja ni el des de junio se mos respecta. Un 56% més cares de 2019 a 2024. I encara no hem acabat. La pasta, uns macarronets o unes espirals. Ui, no ho puc creure. Un 80%? 80% més car. Mira, de 75 cèntims a 1 en 35. Clar, amb això, per quantes persones hi ha? Ahir a casa no... Mira, si ho posarà. A casa meva, jo tinc 3 fills, 4 i no mengen ni 5. Mira, porcions, 5. Ui, 5 justes, 5 justes. O sigui, que ja posis això que és macarrons. Un plat de macarrons és ràpid, bo i econòmic. Doncs, ara ja no. En la butxaca ja 2024 ja no mos deixat. Això fa una por. I s'hem deixat cap al final, per supost, perquè quan costa el litre ara d'oli? No, és que no sé, n'he comprat a 24 euros, jo què sé, l'ampolla gran, això no vull saber a quan costa. Ara mateix a 9,90. L'increment ha estat de 164% el preu de l'oli. Sincerament, Tampa, comprant-ho, ja veig que em toca la butxaca i la cartera, no? Allò quan pagues la targeta i pagues en el súper, però ara veient així el percentatge ahí enganxat d'una ampolla d'oli que costa ixos diners, em faig creus de com realment la gent podem anar i comprar i passar. Quina seria la conclusió, Ampa, de tot això? La conclusió és el que tu estaves parlant. Ha augmentat en general un 47%. I què passa? Doncs que la gent tira mà de les marques blanques. De fet, més del 60% de la gent consumís marques blanques i marques de fabricant perquè, clar, ompli la cistella de la compra és cada vegada més car, 47%. Des de 2019 fins ara, només en 4 anys, el cistella de la compra augmenta això, que realment és una cosa desbaratada. I ahí tenim. Marca blanca, 80%. Marca blanca és el refugi dels consumidors. Que no ens traguen la marca blanca.